Atenció, Clashers, soc Ferran, de molt bojos. Avui us porto el recap de la nostra guerra contra el clan Itàlia Suprema. La veritat és que va ser una guerra bastant interessant. Vam fer alguns errors, com sempre, però fins l'últim segon vam tenir opcions de guanyar. Anàvem 37-37 i al final ells van fer una estrella al seu últim atac. Van fer 8 atacs de 3 estrelles, ells també. Va ser una guerra bastant igualada, inclús el percentatge de destrucció és bastant igualat. Anem a mirar els millors atacs contra Itàlia Suprema. El primer de 3 estrelles que trobem és del meu atac contra el seu 4, Stonehall 9 contra Stonehall 9. Tiro 4 Earthquakes per obrir la base. Últimament estic fent servir bastant això perquè crec que és bastant interessant. No porto Poison, però la base queda completament oberta i crec que és millor que el salt. Depèn de com. A part, també danyes les defenses. Tenia un forat a la base, l'aprofito per treure el lava, que els laves són molestos, sobretot si et disparen moltes defenses. Però si estàs més o menys aïllat no passa tant de matar. Aquí vaig a funnel amb els mags. Aquests mags d'aquí que estan disparant el lava, no sé per què comencen a disparar al mur i trenquen el mur. No sé si és que han canviat la intel·ligència artificial o no sé què és el que han fet. Bueno, jo portava uns trencamurs per obrir pel mig, obro pel mig. Un cop tinc el funnel fet, tiro les Valkyries, tiro el rei i cap a dintre les Valkyries van directe al rei seu i després aniran directe cap a la reina. Quan porto Valkyries normalment depèn de com ho veig, tiro les curacions, les guardo també per les Valkyries i pels porcs. En aquest cas vaig tirar la curació de les Valkyries, potser no feia falta, les vaig tirar massa aviat perquè estan encara bastanta vida, però bueno, va anar suficientment bé. Volia aconseguir trencar les dobles bombes, la Valkyrie m'ho va aconseguir per un costat i un cop tinc això ja els porcs comencen a trencar, tiro els porcs per començar a trencar tot, mentre les defenses segueixen disparant al mig i les curacions sobre els porcs. La veritat és que Go-Ho és un atac bastant senzill de fer. Només tens que vigilar amb les curacions, tirar-les bé. Aquí les vaig tirar bastant bé, el problema que vaig tenir és que van començar a saltar porcs. La veritat és que aquesta base estava bastant ben pensada, almenys la posició de les trampes, perquè les vaig menjar totes. Encara en salten aquí uns quants més i al final queden 4 porcs. Amb l'última defensa no és un problema. El problema és que té un minut per netejar. Però bé, gràcies als 30 segons extras que ens han donat, no hi ha problema. Vaig anar molt just igualment, molt apurat. Va ser l'últim segon. I res més. Aquest està fet. 3 estrelles més pels bojos. I aquí anem a veure el Chechi. Chechi s'està convertint en especialista en l'Avalon o lava. Treu el castell. Espera a matar amb el Poison. Porta 2 Poisons, espera a matar tot el castell. I ja comença. Funnel, entra amb un golem per matar la reina. Bàsic, els atacs aeris. Bueno, qualsevol atac bàsic mata la reina. Obre, i a la que té obert ja tira el rei. I amb el rei va directe a la reina. A partir d'aquí, destruir l'antiaeri és una de les altres claus en aquest tipus d'atac. Ja tens antiaeri i a partir d'aquí tot el que ja caigui, doncs mira, millor que millor. Ja comencen els laves. El lava tanquejant els globus cap a la primera torre. Un altre lava, més globus, 2 per defensa, 2 o 3. Tira un rage.
no és molt necessari, perquè estan coberts els antiaeris, però bueno. Així els laves sobreviuen i se'n van cap al següent. Tira més. A la mesura que va veient que les torres disparen els laves, comença a tirar 2 globus per defensa. I tot es va juntant cap al centre. Queda un antiaeri i a la que igual, a la que comença a disparar, tira els globus i ja està, això ja està bastant fet. Queda un antiaeri però acaba caient. Queden bastants globus per l'antiaeri, no pot fer res. Els antiaeris és el primer objectiu, després els Teslas, que són super perillosos amb els antiaeris perquè tomben els globus un darrere l'altre molt ràpidament. A partir d'aquí ja és clean-up. Ja està tot fet. Encara li queden alguns mags que els tira per anar netejant. I res, sobrat. Molt bon atac del Chachi. 3 estrelles pels bojos. El segon atac també és del Chachi. Aquesta guerra es va sortir, va fer 2 atacs de 3 estrelles. Aquí també és la Balloon. Aquesta base no és tan bona, ja que té tots els antiaeris molt junts i la reina a prop. Aquí, com veiem, porta només un lava, no sé si en el castell porta un altre, perquè intentarà destruir els 3 antiaeris amb el Kill Squad. En el castell portava un altre golem. Intenta dirigir el Kill Squad, el salt que vagin cap a dintre i ja, si no desviarà el rei sembla que es desviarà. Ve el castell, tira el poison, porta 2 poisons també, vinga, que es mori tot. I ja estan. Tot el Kill Squad excepte el rei ja ha entrat cap a dintre, cap al compartiment on hi ha la reina i els 3 antiaeris. Teslas d'aquests fan mal, però estan al golem tanquejant. La reina ha entrat aquí, si la reina entra aquí ja està. Ja té l'antiaeri, el golem ja ha començat a tombar l'antiaeri. Està esperant que caigui l'antiaeri per començar el seu atac aeri. L'antiaeri li queda un toque, el golem competi. Ja està, a partir d'aquí ja comencen els globus. 2 per aquest costat. La reina va fent feina, tot el que tira la reina doncs ja està fet. Si tira el Tesla, millor. El Tesla sempre és molt millor, el Tesla també. Tirat el lava, tanquejant, 2 globus per defensa. Quan arriben a la torre de baix, 2 globus més, 2 globus més per la torre, molt ben tirats els globus. I sense pressa, està tot cobert, el lava està tanquejant, i quan el lava peta ja té els globus a sobre. Aquest encara està millor aquest atac que l'anterior. El rage que no fa ni falta. Però estem aquí i ja estem netejant. A partir d'aquí els mags que li s'obren per netejar. Un atac molt ràpid i eficient. I 3 estrelles més pels bojos, com ha de ser. En aquesta guerra no van ser prous, ens va faltar una, perquè per percentatge guanyàvem. Aquest atac és de l'Andox, Town Hall 9 contra Town Hall 9. Andox és especialista en Go-Ho. Quasi sempre tots els seus atacs són Go-Ho, i ho fa bastant bé, la veritat. Comença amb el Kill Squad. Per estalviar-se el salt. No sé si ho aconseguirà entrar fins a dintre. Fa un túnel bastant ample, així el rei no es desviarà. El rei està a baix. La reina traurà el rei. Doncs no, el rei s'escapa. Go-Ho bàsicament és matar el castell, matar la reina, com a tots els atacs, de 3 estrelles,
I a partir d'aquí, sí, quan entres aquí a l'esquad pots tombar, fer explotar alguna doble bomba, millor que millor. Aquí ha explotat una bomba, i ara ja ha caigut el castell, la reina i el golem encara estan tanquejant les X-Bow, que també està bé. I ara ja entren els porcs. Mentre la defensa està disparant el golem, els porcs ja comencen a destruir-les per darrere. Per sort les defenses no són gaire altes, aquí són de Town Hall 8 i a part de les X-Bow. Aquí les curacions ben tirades cobreixen els porcs tot el camí. Una altra curació. Una bomba, no passa res porcs, mentre només sigui una simple bomba gegant no passa mai res. Si tenen un healer a sobre. Salten uns quants, però bueno, queden suficients. Queden només dos defenses. El mag ja està començant a netejar. Sempre està bé que abans que la que tireu els porcs, darrere hi podeu tirar un mag, perquè en allà no quedaran defenses i serà l'últim lloc on arribaran els porcs. I així comencen a fer la fase de neteja. I ja està. La reina encara està viva, completament quasi. Ajudarà a fer el clean-up. Fàcil. I ja està. Aquest és l'últim atac que us volia ensenyar. Els altres atacs són Town Hall 9 contra Town Hall 8. 3 estrelles més pels bojos. I fins aquí aquest episodi de Recaps de Guerra. Si us ha agradat, doneu like i subscriviu-vos per més vídeos de Clash en català. Res més, i recordeu que som molt bojos.